Estamos celebrando lo que esperamos que sea el primer encuentro de doctorandos y doctorandas en temas relacionados con política social comparada y política pública. La idea surgió hace unos meses, ha sido iniciativa sobre todo de los doctorandos y de las doctorandas del DIGOP, especialmente de Manuel Alvariño y Llorenç Soler, pero han participado todas. Ha sido una cosa bastante autogestionada y la sorpresa ha sido tener una respuesta tanto local, digamos, de las distintas universidades de Barcelona como de fuera, porque ha venido gente de Milán, de Edimburgo, de Madrid, de diversas universidades. Bé, organitzar aquell workshop tenia diverses finalitats. Una que ens preocupa i sol preocupar l'acadèmia, i és un tema que s'ha posat últimament a l'agenda política i pública dins l'universitat, és el tema d'una mica la solitud en la que es troben els doctorants i les doctorandes durant la seva tesi doctoral. D'aquesta manera, el que hem tractat és de teixir complicitats amb altres universitats, ja siguin estatals o siguin altres universitats de Barcelona, com la Pompeu Fabra o la Universitat de Barcelona, per tal de connectar amb altres doctorants i doctorandes que puguin estar en aquesta situació i també per connectar una mica les temàtiques de les que estic treballant. Pel que fa a les temàtiques, també volíem fer una mica de xarxa de connectivitat entre les persones que es dediquen a estudiar la política social comparada. Perquè hi ha diferents enfocs, hi ha diferents petits camps dins de la política social comparada que rarament parlen entre ells i estan cada vegada més especialitzats. I llavors nosaltres volíem també conèixer altres persones que estiguessin treballant en aquests temes i per això hem tingut una perspectiva molt oberta, una perspectiva dels efectes de les polítiques, tant quantitatius com qualitatius, com una perspectiva dels determinants que possibilita que aquestes polítiques es facin. L'experiència ha estat molt positiva. A nivell de participació vàrem rebre més de 40 resums, abstracts, però van participar uns 25 doctorants i doctorandes d'arreu de l'estat espanyol i també d'arreu de les universitats europees. Va venir gent de Gènova, Suïssa, va venir gent d'Itàlia, de la Universitat de Milà, inclús gent de la Universitat d'Edimburg. En aquest sentit, la perspectiva és molt positiva perquè vàrem aconseguir allò que volíem, que també fos un workshop reconegut una mica a nivell internacional. I d'altra banda, la qualitat de les presentacions va ser molt alta i la qualitat dels discussants que van venir de la Pompeu Fabra, de la pròpia Universitat Autònoma de Barcelona i de la Universitat de Barcelona, el nivell va ser altíssim i per això estem molt agraïts a tots els que van acceptar les propostes. La participación muy activa de colegas del Departamento de Ciencia Política, investigadores postdoctorales, tanto del IGOP como del Departamento de Sociología y de Ciencia Política, y está siendo unas discusiones muy productivas y muy enriquecedoras, yo creo. Y he venido aquí a hacer de discussant, una de las personas que básicamente comenta los papers de los estudiantes de doctorado. Estoy contentísima de que exista el proyecto porque para mí cuando hice mi doctorado una de las cosas que más me ayudó fue poder hablar con otros compañeros, ¿no? Y realmente generar esas redes de apoyo mutuo con gente que està en un estadio parecido. Poder comptar amb discussants que s'han oferit a donar un feedback de molta qualitat i molt especialitzat, jo crec que això els participants ho van agrair molt. Sono qui oggi per presentare il mio progetto di dottorato, la prima parte del mio progetto di dottorato che si occupa del lavoro di cura e delle donne migranti, in particolare il loro pattern di employment all'interno del settore di cura fra Italia e United Kingdom. Sono veramente molto contenta di essere qui oggi, è un'iniziativa estremamente interessante, estremamente utile, soprattutto il livello della discussione, dei commenti è molto alto. Sento di aver imparato molto, soprattutto di aver conosciuto un sacco di colleghi veramente, veramente validi che mi hanno aiutato molto a migliorare il mio progetto. He venido a dar una ponencia sobre un artículo de mi tesis sobre los factores políticos e ideacionales en la reforma de seguridad social hacia los trabajadores de bajos recursos en el Reino Unido y Francia. La organización de este taller me parece fenomenal.
y muy acogedora, con una gran diversidad de temas y ponentes. Entonces estoy muy contento de estar aquí. I jo ja estic esperant el workshop de l'any vinent, que en teoria s'organitzarà a la Universitat Pompeu Fabra. La primera edició ha posat en contacte doctorants i doctorandes de la Universitat Pompeu Fabra que abans no es coneixien per organitzar aquesta segona edició, cosa que parla molt bé de les perspectives de futur que ha generat aquesta primera edició del workshop. Esperamos que lo podamos celebrar en los siguientes años y que ya se convierta en parte del quehacer de nuestro día a día.